La producció ecològica és una base important per a lo que és la sostenibilitat del terme municipal de Castelló. Tenim que pensar que estem en una àrea vulnerable a nitrats, estem en una àrea contaminada, tenim que reactivar lo que és l'àrea i a la vegada produir coses noves que puguen donar eixida a lo que és la sostenibilitat des de lo que és el nostre terme i que aquesta producció sigui viable tant econòmicament com ambientalment.